La comarca del Priorat ha registrat en els últims 15 dies només 3 casos positius de Covid-19. Això situa aquesta zona com una de les comarques amb un risc de contagi baix, amb 28,44 punts, segons les dades de salut. La situació s'explica per la baixa densitat de població, però els municipis priuretins segueixen alerta. La proximitat amb el Baix Camp, que està amb un risc de contagi alt, amb 348 punts, fa que molts habitants de segones residències provinguin d'aquesta comarca. És cert que tinguem comarques al costat, no?, o ciutats que tenen aquest risc més elevat, doncs aquí també, evidentment, hem notat molts seguiment que s'ha hagut de fer des de l'ABS de Falset a contactes de gent de Reus o de gent d'altres llocs, no? Doncs gent que estaven aquí o gent que viuen aquí, que tenen contactes, que han tingut contacte amb gent de Reus i que se'ls han fet els sensors que fa el seguiment. A tot plegat se li suma que la comarca està acollint més visitants que de costum pel turisme de proximitat. Aquest fet també preocupa els municipis de la zona i molts ajuntaments han intensificat les mesures de prevenció. La gent té la sensació que anem tots com una mica més relaxats que no pas quan anem a ciutat. I això és la part que a mi en particular em preocupa més, no? Aleshores, sempre estem insistint a la gent que, sisplau, no?, que es respecti la qüestió de portar la mascareta, la qüestió de les distàncies. Comerciants i restauradors coincideixen en que, en general, els visitants compleixen amb totes les normes de seguretat. Vull dir, a partir d'ara, de que van començar a posar que era obligatòria la mascareta, se van complint. Aquí intentem, si no recordar-los, perquè de vegades sí, pot ser que et despistis una miqueta i que al no haver-hi tants casos et relaxis. Ha costat una mica, perquè hi va haver molt deixament quan no portàvem mascareta i així, però sí, ho respecten molt, sí, sí. Sí, en principi sí, sempre n'hi ha algun, per el que estic veient jo de vegades, amb algun bar i tal, ja està una mica relaxada la cosa, però en general es compleix, i bastant. El Priorat acumula un total de 40 casos positius i una defunció per Covid-19 des que va començar la pandèmia.